amigues, amics, benvinguts a aquesta novena edició ja del Got mig ple a Sant Gervasi Televisió. Aquells que ens vau estar seguint just fa una setmana sabeu molt bé que avui tenim segona part d'un plat molt i molt potent. Segona part de la conversa amb l'epidemiòleg Xavier Vallès. Per cert, moltíssimes gràcies per tots els vostres missatges de suport, d'ànims i d'admiració per al doctor Xavier Vallès que ens heu anat fent arribar al llarg d'aquesta setmana. Sabem que va ser un programa força interessant i estem convençudíssims que avui superarem el programa de la setmana passada. Si bé fa uns dies parlàvem amb el doctor Xavier Vallès sobre Covid-19, sobre conseqüències socials, econòmiques i de tot tipus, morals gairebé, de crisis com la que estem vivint. També vam parlar sobre aquest tipus de malalties en països en vies de desenvolupament o en països subdesenvolupats i també vam parlar de com es viu aquest tipus de malaltia i com es tracta i quines coses es fan bé i quines no es fan tan bé en llocs com casa nostra. Avui anirem una mica més enllà. Seguirem amb el fil conductor de la Covid-19, però ens endinsarem en el territori de l'educació, en el territori dels països en vies de desenvolupament i països subdesenvolupats i parlarem, atenció, d'art i de literatura, perquè ja us ho vaig dir, és un autèntic plaer parlar amb el doctor Xavier Vallès sobre literatura. Podeu llegir els seus textos, les seves reflexions, al seu blog A Vista d'Ocell. Però atenció, avui parlarem sobre els autors que més li agraden, sobre alguns dels seus textos, sobre reflexions sobre el món que ens envolta, que no és precisament aquest que tenim immediatament al costat, sinó que és un món molt més ampli que no acabem de saber cap on va. Benvingudes i benvinguts una vegada més al Got mig ple. Has dit moltíssimes coses, Xavier. Jo en subratllaria dues, perquè veig que les anàlisis que fas sempre és portant les llargues posades, és a dir, mirant les coses en perspectiva, no? De dir, escolta'm, la pandèmia el que fa és detonar i fer aflorar una realitat preexistent i fer-la més evident, i penso que això és mirar les coses més en perspectiva, i després m'ha agradat la referència que aquests dies s'ha repetit a les pestes del segle XIV, no? Perquè, a més aquelles pestes sí que van acabar suposant un encadenament dels fets que van acabar conduint al final d'una època, no? Sí. Bueno, això he de matisar una mica. Vull dir, a mi, els historiadors, quan fan una lectura retrospectiva, això els epidemiòlegs també ho sabem molt bé, i també hi ha un paral·lelisme a aquest nivell de dir hi ha aquesta típica, per exemple, un exemple una mica tonto, no? Però amb càncers de mama, quan fas una enquesta epidemiològica, tothom busca una causa-efecte. I trobes que tu moltes dones dius que em vaig donar un cop i després em vaig descobrir i fan una causa-efecte entre aquell cop i no hi ha cap mena de relació biològica ni res, senzillament és un recall, un viatge que es coneix molt bé, que tu quan d'una forma retrospectiva es preguntes de la gent, troba una causa però que no té cap relació, senzillament la teva memòria construeix una seqüència de fets. I els historiadors amb això hi pequen bastant. És molt fàcil reconstruir, doncs això va provocar després el Renaixement, que vés a saber. Si no hi hagués hagut la pesta, què hagués passat? Igual també hi hagués hagut Renaixement. Vull dir que una mica aquest matís. Aquest és el primer un punt. I l'altre punt, també ara que tornem a parlar de les pestes d'abans, també a mi em feia una mica, no gràcia, potser també és una apreciació una mica frívola, però abans, a les pestes d'abans, es treien a passejar els sants, no? I encara avui dia encara hi ha algunes reminiscències, no? Em sembla que és a Lloret o a Tossa, es treu Sant Roc o el Pell Pelegrí, que és un sant que es va treure a passejar quan va haver-hi un brot de pesta, no sé, al segle XVII o XV, i ara encara es treu a passejar, i ve d'aquella època. Avui dia no es treuen els sants per fer aquestes coses, encara queden com a folklore, però sí que es treuen els sants, diguem-ne, moderns, no? El científic de torn, el tractament de torn, perquè necessitem aquesta certesa, necessitem alguna cosa amb la qual projectar una certa esperança de que això té solució, de que hi ha alguna cosa que ho pot arreglar. I aquí faig una mica de referència també al remanent, al subjacent antropològic, de que parlaven dels estructuralistes, és a dir, totes les cultures tenen la mateixa estructura
senzillament canvia la manifestació. Ells ho deien com que cada teixit cultural, social i de nivell individual fins i tot són com aquelles antigues caixes de telefonistes, que hi havia un telefonista, això a l'època predigital o encara molt de temps, que canviaven els connectors. Però tots tenim els mateixos connectors i senzillament canviem els cables, la connexió dels cables. Però la base és la mateixa. Això bàsicament seria l'estructuralisme. Doncs que nosaltres som els mateixos del segle XIV-XV i que en lloc de Sant Roc traiem la cloroquina o traiem el científic de Cot de Porn, a passejar-lo. La cloroquina ara ja cada vegada és més evident que no fa res i més aviat fa més mal. Però estem fent exactament el mateix. És a dir, i el que dèiem que són els guions amb diferents escenaris és que val per ara i també val pel segle XIV. També val pel segle XIV. I una mirada, diguem-ne, que tu despulles l'ornamentació, però veus que l'essencial és exactament el mateix. És exactament el mateix. I llavors, per tant, els discursos moderns que nosaltres ho detectar com de superstició, no, senzillament estan manifestant amb les eines que ells tenien els mateixos sentiments, els mateixos impulsos, les mateixes manifestacions que nosaltres estem fent ara. Per tant, els discursos aquests de negligir un passat com que fóssim de bàrbars o d'ignorants, em sembla que l'únic que demostren és que els bàrbars o ignorants potser som nosaltres que no ens sabem comprendre ni a nosaltres mateixos ara ni als d'abans. Sí. Bé, estàs dient coses que, escolta'm, que poden donar molt a reflexionar i que parlant amb els meus alumnes de batxillerat podrien donar molt i molt de peu. Aquesta necessitat de l'home de construir relats per explicar-se el món amb causes i conseqüències i totes les altres coses que estàs explicant som els mateixos de sempre i a tot arreu, no? Sí, els que feu la literatura sabeu els arquetipus perquè funcionen. Funcionen perquè parlen del mateix a qualsevol època i una bona novel·la, la manera d'avaluar-la és que d'aquí 100 anys continuarà parlant i sent nova per al lector d'aquí 100, 200, 300 anys. Sí, mentre hi hagi homes, aquelles novel·les sempre perviuran. I tant que sí. Sempre. Sí. Les universals, està clar. Escolta'm, deixa'm reconduir el tema cap a un altre indret i ara seré egoista, Seré egoista perquè soc mestre, aquesta entrevista la fem des d'una escola en estat de confinament, però l'estem fent des d'una escola i estem preocupats per l'educació, estem vivint una situació com a alumnes de diferents edats i com a mestres, una situació que no ens haguéssim imaginat, malgrat que feia temps que ens preparàvem per poder treballar d'una manera diferent, fent ús de la tecnologia. Sí que és veritat que ara s'ha hagut de fer una accelerada impressionant. L'important sempre, sigui quan tenim l'alumne al davant físicament o quan no, sempre és estar a prop de l'alumne i fer l'acompanyament d'aquest alumne, que és el centre de tot plegat. I, evidentment, creiem que la formació ha de servir perquè la gent tingui visió crítica i per poder canviar les circumstàncies, a part d'aconseguir que la gent sigui feliç, que també és tot un repte. Tu has viatjat moltíssim, evidentment no t'has mogut en l'àmbit de l'educació, et mous en l'àmbit sanitari, però estic segur que has vist molts nens, moltes famílies, moltes circumstàncies molt dures i segurament ets coneixedor dels grans esforços que moltes famílies del planeta en països no desenvolupats, famílies fan un gran esforç perquè els seus fills vagin a l'escola i moltes vegades els mateixos nens, hi ha algun documental famosíssim que parla d'això, del gran esforç que fan els nens per accedir a la informació, a la formació i a tot plegat. Des de la teva visió internacional i sobretot de tercer món i amb el contrast que vivim aquí, quin missatge ens donaries als nens i als joves, però també quin missatge ens donaries a les famílies i als mestres en aquest context en què ens trobem? Sí, l'educació és, ja ho he dit abans indirectament, quan he parlat que l'educació universal és un pilar, tant de cohesió social com de donar oportunitats com d'assegurar un futur, no individualment, sinó col·lectivament. Jo crec que és un error plantejar l'educació com jo donar les oportunitats perquè jo pugui, o perquè una persona es pugui continuar, entrem una altra vegada,
perquè pugui col·locar-se, tingui una bona feina. Entrem una altra vegada amb la lògica individualista que porta a la infelicitat individual de tothom i a la injustícia. D'entrada, això. Per tant, ser conscients de que l'educació i l'educació de qualitat ha de ser el pilar de tota societat. La salut ja ha quedat clar i ara l'altre pilar és l'educació. Jo, amb els països que visito, una cosa que m'hi fixo és si veig a les 7 del matí o a les 8 del matí, a les 7 del matí, perquè ja comencen normalment molt d'hora, si hi ha nens que van a l'escola. I si tu vas a un país i a les 7 del matí veus corrues de nens que van a l'escola, vol dir que aquell país ho ha entès molt bé i jo no sé si tindrà futur, però si no fos així segur que no el tindria. I que el govern imposa amb les seves febleses, perquè el que costa, una de les coses que costa més en aquests països és tenir, sobretot a les zones més perifèriques i rurals, mestres qualificats amb bona formació per poder donar resposta a l'educació a tots aquests nens i joves. I, per tant, però no deixa de ser la feblesa que també es reflecteix en el sistema sanitari. Però quan s'ho pren seriosament i fa obligatori i que com a anima tots els llocs o tots els pobles tots els nens tinguin al seu abast una escola on anar, i això es veu el contrast directament. Hi ha llocs molt deixats pel govern per diferents circumstàncies, que això no és possible, però d'altres països que veus una voluntat molt robusta i com una prioritat del govern de donar aquesta oportunitat als... I hi ha llocs on això es negligeix molt i que fins i tot hi ha iniciatives dels mateixos pobles, de la societat, de sostenir els mateixos mestres perquè saben que el govern no els paga o els paga irregularment i, per tant, saben que allà s'hi juguen el futur de mantenir les escoles actives allà on el govern no arriba. I aquí ja depèn del teixit social i de la voluntat de que pugui respondre. Per tant, el futur passa per l'educació i la formació en un sentit ampli del terme, i tenir accés a l'alfabetització, tenir accés a la informació, tenir accés a les mínimes habilitats tècniques, emocionals, de tot tipus. I també passa, jo crec, per el concepte de que l'educació és un camí que dura tota la vida. I tant. I és a dir, aquesta idea d'ensenyar a aprendre, o sigui, aprendre a aprendre, ho fa molt interessant. I no com en un sentit negatiu, és a dir, a vegades, i jo també havia patit una mica aquesta idea, que ara em fa riure quan hi penso, de dir, no, has d'estudiar i tant de bo, quan acabis d'estudiar, llavors treballaràs. I jo ara dic, no, és que jo no vull parar d'estudiar. És a dir, un dels al·licients, i jo crec que un dels principals regals que es pot fer, que pot fer un mestre o un educador amb un nen o un jove, és inocular-lo el virus i que no se'l tregui mai de sobre, parlant de virus, que estan molt de moda actualment, de la curiositat i de les ganes d'aprendre. I que ja espontàniament, és a dir, per mi ara, si em diguessis no, ja està, ja tens tot el que saps per poder desenvolupar-te profundament. No tens que aprendre, per mi seria una maledicció. No, és que jo malament. Vull continuar, tinc curiositat. I si un procés educatiu, a part de donar totes les eines i els nivells educatius i de formació i elements, arriba a induir aquesta actitud vital, això t'ho fas persones que poden créixer i el límit el tenen, els hi posa la vida mateixa, però no serà pas ells. I a més és una eina poderosíssima per poder-ne anar-se desenvolupant i sobretot a les dificultats que puguis tenir, que la vida et vagi posant, tenir o saber trobar els recursos per anar-les superant. I això es fa amb això. Si tu dones ja una motxilla feta, no, una motxilla que es va fent fins al final, fins on et porti la vida. Llavors, crec que l'educació, a part de tenir uns certs nivells d'habilitats que s'han d'anar agafant, el que hauria d'intentar és inocular aquest virus, aquesta actitud vital de curiositat
i de sempre anar aprenent, no com una imposició, sinó com un plaer. Claríssim, És claríssim. un gust d'anar aprenent, no? Llavors jo a les meves alçades i també donar aquesta visió de llarg termini. És a dir, amb la certa idolatria de la joventut es perd la perspectiva i, clar, i quan has fet un camí en el qual doncs, aquesta curiositat s'ha mantingut viva, arriba un moment, a certes fases de la... que, ostres, s'arriba a tot aquest bagatge, diguem-ne, a consolidar com si fessis una mena de maionesa, i llavors dius, ostres, i vull dir que va en contradicció amb aquesta idea de tenir èxit ràpid, jove i fer-te ric. No, i resulta que no, que cal tenir aquesta mirada de corredor de fons i que la gratificació arriba tard, però gratifica molt. I a més evita moltes frustracions pel camí si tens aquesta mirada a llarg termini de carrera de fons. Per tant, diguem-ne, una mica aquella frase de no, el camí és l'important, és fins a un cert punt bastant certa, i les sorpreses arriben una mica al final si un manté una actitud amb aquest sentit d'anar aprenent contínuament i tenir molta curiositat i saber trobar decisions que sobretot et permetin, quan tens una dificultat vital, de canviar la manera de pensar-la o de raonar-la, canviar la narració en termes literaris. I bueno... Molt interessant. Jo crec que és això el que jo podria dir. Sí. Mira, curiosament, has aportat molta informació nova, però t'he de dir que amb les diferents persones que hem anat entrevistant en el Got mig ple, hi ha un denominador comú i que ha sortit, alguns també l'han manifestat igual que tu, que és aquesta aptitud vital, no? Que és decisiva i que és el que genera la diferència i genera el valor. Sí, hi ha un valor i és una cosa que es llaura molt amb el temps, molt, i per això cal tenir mirada llarga, que és la capacitat de ser autònom. Ser autònom vol dir que en un moment donat, és a dir, a mi m'expliquen una cosa, però jo no me la prenc, seriosament. Jo me la penso per mi mateix, jo la valoro per mi mateix. Si em diuen això és bonic, ja fins a una certa edat tu aprecies coses perquè t'han dit que són així. Però arriba un moment que quan tu... No, soc jo que per mi mateix, pels elements que tinc de judici, jutjo si això és bo o tal, no perquè m'ho hagin explicat, no perquè aquella obra literària m'hagin dit que és bona, serà bona, sinó jo ara sé això, posant, diguem-ne, un exemple que es pot entendre molt bé, sinó jo sé apreciar això que és d'una bona... però per mi mateix, no perquè m'ho han explicat. Està clar, tenir visió crítica i tenir criteri propi. Sí. Fer persones autònomes, crítiques. L'autonomia ben entesa és això, està claríssim. Xavier, estic segur que els nostres espectadors, quan han sabut que tindríem aquesta conversa i que tu ets epidemiòleg, doncs en el context en què estem vivint hem pensat segur que parlen del Covid-19 tota l'estona i ja portem parlant i el Covid-19 doncs apareix, però estem anant més enllà i perquè, a més amb tu, es pot parlar de moltíssimes coses més. Està clar que, i els nostres espectadors ja segur que ja ho han comprovat, que ets una persona més enllà de la teva professionalitat i de la teva vocació donada a una reflexió àmplia, i hem de dir que és que tu, a més, ets molt aficionat a la literatura, no com a lector, que també, com a gran lector, i també com a persona que t'agrada molt escriure. Jo els textos teus que he llegit estan has fet referència abans al teu blog A Vista d'Ocell, on fas, una anàlisi crítica de la realitat amb la seva part literària, però també amb un rigor en les documentacions que ofereixes, on a darrere es veu un pensament seriós de qui ho està escrivint. I, a més, parles de vegades de coses que en aquestes autopistes de la informació que ens envolten, moltes vegades circula poca informació de valor. I tu vas, en els escrits teus que he llegit i que recomano a tots els nostres espectadors, vas a buscar, escolta, anem a parlar de les coses, anem a parlar d'una manera ordenada,
anem a parlar amb referències ben i a més anem a aportar valor, no? I a més ho faig perquè m'agrada, suposo que penses, i perquè vull fer les coses d'aquesta manera i perquè va amb els meus principis. T'agrada molt la literatura, ho dèiem. En tot aquest món que estem vivint, i tu que ets metge, per què l'art i la literatura? I per què aquesta atracció teva i de la humanitat per l'art i la literatura i més en moments complicats? Les bones lectures, la veritat és que donen, és a dir, tu quan tens algun conflicte, i això ens passa molt perquè a l'època actual tots tenim una certa tendència narcisista, et penses que et passa a tu sol, no? I una cosa molt diàfana és que la bona literatura, i sempre trobes que passi el que et passi, t'hi trobaràs reflectit en algun llibre, en algun text, en alguna... I quan tu descobreixes això, i que està ben escrit, i que està ben expressat, amb els recursos literaris que sigui, amb el simbolisme, amb la metàfora, amb el realisme, et sents de cop i volta reflectit, recolzat i com acompanyat. Això és una experiència que és el que fa la bona literatura, perquè parla des de l'experiència vital del jo, i el jo és comú, aquella base comuna la tenim tots participem de la mateixa. Els homes no sabem què, però som comuns tots plegats, i això és el que ens fa tan estranys. I ens sabem reconèixer, siguem la cultura que siguem, en segons quins escrits. Evidentment hi ha codis culturals que són difícils de vegades, però quan els decodifiques, pots arribar a entendre fins i tot les cultures més allunyades, totes poden ser traduïbles en certa mesura, perquè totes ens parlen del mateix i d'una mateixa realitat en la qual tots estem arrelats. I l'art, de veritat, és el que sap emergir aquest remanent, aquest fons que tots tenim i que no deixa de ser una mica misteriós i sorprenent i que realment t'apuntala, t'arrela en la realitat. I això fa que tot el que tu puguis trobar a la vida li pots donar un cert sentit. I l'art, la seva principal funció és que dona sentit o que expressa, no sé si ell mateix en si mateix dona sentit, però que expressa el sentit que pot tenir i que no és d'altra manera expressable que a través de les obres d'art, tant sigui literatura, pintura, el que sigui. I per això també ve donat en el sentit que també és una relació alhora universal però alhora íntima, perquè les obres d'art s'expressen, la millor manera com s'expressen és per elles mateixes. Fer crítica d'un llibre és una cosa, mira, la millor crítica d'un llibre és que te'l llegeixis tu mateix. I els crítics literaris i crítics d'art mai, és a dir, per definició l'obra d'art, la millor manera d'expressar és per ella mateixa i per tant que tu mateixa la puguis entrar i abordar. I l'art dona pautes, dona sentit, i un sentit fins i tot narratiu, i quan tu dones un sentit narratiu a tot el que et passa o et pugui passar, de cop pren sentit. I a la teva vida, de cop te'l sents arrelada. És difícil expressar-ho, necessitaria una obra d'art per expressar el que vull dir, no? Però la literatura de veritat fa això. A mi hi ha un autor que em fascina perquè precisament explora aquests... Tots ho exploren, no? Però que un que té una lucidesa que jo trobo al·lucinant, especialment en les seves petites novel·les i petits contes, és Tolstoi. I té un llibret que es diu Confessions o Confessió i un altre que es diu Resurrecció, en el qual fa aquest itinerari de com descobreix, de cop a volta té aquesta sensació d'absurd en la seva vida i com redescobreix el sentit de la seva vida. I en les realitats, a mi, que jo trobo molt dures, jo no és que hi trobi un sentit en el sentit, perquè trobo que el dolor o la misèria, hi he vist coses que són... Tremendes. Però no tremendes, diguem-ne, de catàstrofes, sinó la misèria quotidiana, que és la més dura. Si hi ha una epidèmia, doncs, bueno, ja ho tenim a ensalçar, això. Però que m'ajuden a sobreposar-ho o a portar-ho, en certa manera, a les lectures, donar-hi un sentit narratiu i després, tot i que jo no arribi a donar resposta, també tinc aquest impuls de dir
anem a buscar si això li puc donar sentit. I anar sempre amb una busca d'aquest, diguem-ne, mantenir aquest ímpetu de dir no claudicar davant una realitat, sinó enfrontar-la i dir-li que em provoca i trobar també reflexe d'aquesta realitat amb altra literatura. I ara diré 2 exemples una mica que no us semblarà, he citat Tolstoi i aquests autors, i aquest tio, doncs mireu. Doncs ara us citaré 2 obres literàries de referència en l'època perquè he tingut aquesta experiència ara de dir, ostres, això que, i a més, que ja coneixia de feia temps, però que les bones obres el que tenen és que les pots rellegir i les vas com redescobrint constantment. Que això és una altra marca de la bona literatura. I ara direu, ara que em sortirà en Dostoyevsky, no sé, doncs ara us diré Astèrix. Astèrix el Gal. I hi ha un específicament que l'he trobat que reflecteix moltes coses del que és Astèrix i l'Endeví. Que no sé si tu el tens al cap. No, mira, amb el món Astèrix se m'escapa una mica. Doncs jo, el còmic, que és un gènere que fa temps que vaig conèixer perquè vaig estudiar en el seu temps a Bèlgica, i allà la cultura del còmic està superarrelada, i precisament Astèrix té aquest Astèrix i l'Endeví, en el qual apareix un endeví al poblat i comença a fer prediccions òbvies. Hi ha una gran tormenta i jo recordo l'escena inicial en què apareix l'endeví enmig de la cabana del cap arbre de Cúrsics, estan tots acollonits perquè cauen llamps i trons i surt i diu, jo sóc un endeví, i llavors li pregunten, escolta, endeví, què passarà després d'aquesta tempesta? Ell examina les entranyes d'un peix i diu, després de la tempesta sortirà el sol. Tots, ens estem salvats. Va predir una obvietat. I això de l'endeví em va fer bastanta gràcia i ho vaig recomanar a alguns col·legues perquè en aquesta època d'epidèmia també ha passat molt això. Hem buscat endevins que al final ens han dit coses de sentit comú òbvies. És a dir, per dir això també ho hagués pogut dir jo. És a dir, i els hem alçat a l'època, llavors aquest endeví utilitza aquest poder, diguem-ne, per captivar tot el poble, senzillament utilitzant la psicologia de la gent i dient-los allò que esperen sentir. Això ha passat, aquest relat, a nivell, que és una cosa que caldrà pensar-hi profundament a nivell científic, ha passat moltíssim. Bastant. A mi m'ha sorprès, és a dir, molts, diguem-ne, visionaris i dient coses que al fons eren obvietats o coses que eren evidents que anaven a passar o que deien moltes, molt probables, però que ens ha encantat sentir-ho perquè és el que volíem sentir. Volíem sentir els nostres sants actuals dient les coses que nosaltres volíem sentir o fins i tot refrendant amb impressions que nosaltres volíem tenir sota impulsos més amagats que a vegades ni tan sols coneixem, perquè tenim tirri a tal partit polític, perquè l'identifiquem amb el sobiranisme, etc. I l'altre títol que també he tingut i que jo trobo una de les cimals de la literatura és un còmic de Tintín, que és Tintín al Tíbet. I que... El tinc situat, aquest sí que el tinc situat. Doncs aquest Tintín al Tíbet a mi és una obra que em fascina, primer perquè té una profunditat extraordinària, després d'un gust artístic tant del dibuix com de... Però sobretot perquè tracta un tema essencial, que és el tema de la bondat en un sentit pur. La recerca de la bondat en estat pur i que estava relacionat amb una situació personal del l'Ernest Remy, Hergé, l'autor del personatge, que en aquell moment estava sotmès a unes contradiccions, va deixar la seva antiga dona i es va aparellar amb una ajudant del seu taller, molt joveneta, i això el va entrar en una contradicció. Jo soc un home que he traït els meus principis i he sentit, llavors en aquella època va escriure Tintín al Tíbet, que és la recerca es va fer una pregunta essencial i cabdal. Existeix la bondat pura, en sentit pur, l'altruisme, sense càlcul, sense economicisme, sense res, purament perquè jo vull fer el bé. I la història de Tintín al Tíbet és exactament aquesta recerca, no? Els colors blancs, ja té una dimensió espiritual, té molts plànols, el que és un monstre al final no és un monstre, és perquè nosaltres el considerem un monstre. I és una obra absolutament fascinant que en el temps en el qual la veritat es posa entredit i en el qual tothom pensa malament de tothom, no hi ha relacions de confiança, només cal veure els polítics com es parlen, un es pregunta si existeix aquesta bondat, si l'home pot ser bo, realment.
És una gran pregunta Una gran, enorme pregunta en els temps que corren. I aquesta és el que dèiem, és una obra que a vegades et formula coses que tu et neguitegen, no li saps donar nom i quan llegeix allò, pom, ostres, si és això del que jo volia parlar. És això el que em neguiteja, és aquesta pregunta. Podem ser bons? I te la posa allò i te l'enclasta i és una pregunta que a mi em té molt, bueno, a mi em té qüestionat, no? I trobes que el que dèiem abans, que una gran obra literària, pum, l'ha abordat i l'ha abordat amb una absolutament virtuosisme del còmic. Per mi és el millor còmic que mai s'ha fet, Tintín al Tíbet. Doncs anirem a la descoberta d'Astèrix i redescobrirem coses d'aquestes de les que ens estàs comentant i ens endinsarem en el còmic, que a més als nostres alumnes els agrada molt més que segurament el seu curs. Sí, que si fots un llibre de Tolstoi, ja, n'estic segur. I tant que sí. Sí. Bé, l'art, com tu dius, ens arrela, l'art ens apuntala. Jo llegint el teu blog a vista d'ocell, parles de cinema, analitzes alguna pel·lícula, realitzes diverses parles, evidentment, parles d'epidèmia, intentes situar les coses, però em quedaré, si m'ho permets, amb un detall que vaig trobar en un text teu, escrit quan encara estaves a la República Centreafricana, en què explicaves que des d'una cafeteria, un lloc per l'estil, no recordo exactament, contemplaves a través del vidre una senyora vella, una senyora negra, amb els cabells emblanquinats, amb la cara molt arrugada, que passava pel carrer. I tu iniciaves una reflexió que era breu, però que deia moltes coses, sobre, tenint en compte a quin país viu aquesta senyora, tenint en compte quines coses han passat en aquest país i quines barbaritats ha patit la població, dictadures, tensions socials impressionants, assassinats, de tot, guerra. Et feies una reflexió sobre tot el que aquella dona i la seva família podia haver viscut al llarg d'una vida. I llegint-ho pensava, ostres, és que realment, clar, jo estic a Catalunya, tu estàs allà a Bangui, concretament ho escrivies des de Bangui, i pensava, ostres, és que realment hi ha tants punts de vista com observadors, allò que ens diu la física, en alguns aspectes de la física, sobre el punt de vista, sobre la influència de l'observador sobre la realitat. Bé, és una reflexió, que em pots dir el que t'interessi, però em va fer... A partir d'aquest detall em vaig quedar, imagina't, que m'hagués pogut quedar amb moltes de les altres coses que s'ha escrit, especialment sobre Covid-19, que és sobre el que s'ha escrit més darrerament. Però em vaig quedar amb això. Sí. A mi hi ha una qüestió que em preocupa, és a dir, que em preocupa. En les èpoques, en els temps que corren, tenim com una mena de... o ens han venut que hem de ser protes. És a dir, que tots hem de sortir de l'anonimicitat, que podem ser famosos, que hem de ser coneguts per alguna cosa, que hem de tenir rellevància. I és veritat, hem de tenir rellevància. Potser el que passa és que ens equivoquem per qui i on hem de tenir rellevància. I se'ns ven, doncs, bueno, els blogs, els twitters, els amics, la banalització de la paraula amic, els likes que tinc i el món digital, això ho cultiva. Aquesta tendència de sortir de l'anonimitat. I a mi m'agrada molt pensar que, de fet, els artistes no es preocupaven massa pel que el seu nom passés a la posteritat fins arribat al Renaixement. Exacte, sí. Ningú sap qui collons va pintar el Pantocràtor de Taüll. Ningú. Se'l diu el mestre de la vall no sé què i que va fer uns altres, però no sabem ni idea de qui coi és. Però és que a ell li importava un rave. No se li hagués acudit mai signar aquella obra. Això és un invent posterior. És a dir, perquè l'obra passava pel davant de la persona. No hi havia aquesta, diguem-ne, ànsia de la individualitat que té el seu extrem en el romanticisme. Aleshores, a mi una de les coses que em diu és dir, quan jo veig tantes vides anònimes, curtes, dures, que dic, quin sentit té? I clar, la meva vida, jo trobo que la meva vida, jo soc un privilegiat,
això no en tinc cap dubte, he tingut molta sort, he treballat, és igual, però la veritat és que les circumstàncies m'han estat afavorides, però quin sentit té? És a dir, que per aquests tenir aquesta idea de dir, no, quin protagonisme tindran? I també em va venir, quan jo vaig veure aquesta senyora, també vaig pensar primer en el que havia passat, perquè la història recent de la República Centreafricana és molt dura, de molta violència, i aquesta segur que havia vist de tot. I havia perdut fills, germans. No vull saber les atrocitats que havia patit o que havia vist. I és per això que vaig fer aquesta reflexió. I també em va dur a recordar un passatge d'una altra obra d'André Gide, que era Viatge al Congo, que va fer als anys 20. En parles, és veritat, sí, en parles. Sí, que també esmenta en el seu viatge precisament que el que aleshores era el que després va esdevenir la República Centreafricana, però tot allò era el Congo. El Congo també fa frontera amb la República Centreafricana, el més gran afluent, i va passar per la República Centreafricana, a l'André Gide, en aquella època, quan encara era colònia francesa, i també es va fixar en un nen abandonat, esparracat, pobre, que va deixar uns diners amb una senyora perquè el cuidés i després va dir, bueno, jo no sé què se m'ha fet, però sospito que la senyora s'ho va quedar i va passar d'ell. Però em va ressonar, aquest nen a la història hauria desaparegut literalment, ni el més mínim rastre, si l'André Gide no hagués passat per allà i no hagués deixat aquestes dues ratlles esmentant-lo. I a mi em va quedar molt gravat. I aquesta és una altra de les qüestions. Quin valor? Si posem el valor en la rellevància que tu tens a la vida, quin valor té les vides humanes, quan des d'un punt de vista nostre són tan espúries, des dels valors que nosaltres quin sentit tenen. I és el que em va impactar d'aquesta senyora, com jo vaig pensar entre el que havia patit i tal, i que probablement l'únic rastre que deixi és el rastre que també és evaporable del que jo he deixat al meu blog. Però l'André Gide, diguem-ne, m'ha arribat també un eco d'aquell nen. I què se n'ha fet d'aquell nen? D'aquí venia aquesta, diguem-ne, perquè és una cosa que arriba a la persona, a la individualitat, és a dir, no totes les persones, o tots som iguals o no valen diferències. I, per tant, crea un conflicte que no tinc solucionat, però estic amb aquesta actitud de dir, obert, intentar no vassegar-me, sinó trobar-li alguna resposta. I també aquesta reflexió ve també per una aproximació que a mi d'un autor que crec que n'he llegit tots els llibres, que és Richard Kapuscinski, que és un reporter, sobretot als anys 50-60, doncs tenia una habilitat per posar-se a tots els llocs de l'Àfrica on es cuien les coses i descriure les realitats amb una profunditat i una riquesa literària que és un referent. I quin era el seu truc? El seu truc era, ell no feia una descripció de ha passat això, el terratrèmol, no. Ell el que feia és es fixava en els detalls, en un detall de la quotidianitat, i d'allà explicava tot el que convergia sobre aquella realitat. I per mi aquella dona era la història de la República Centreafricana explicada a partir del detall d'aquella dona passejant mig perduda pels carrers de Bangui. I què és el que feia el Kapuscinski, que és aquella cosa tan estranya i misteriosa que quan tu llegeixes un llibre i dius, per què em captiva? I no saps trobar el truco. Per què aquest tio em deixa bocabadat i em captiva? I quan descobreixes les claus, algunes de les claus, algunes coses deixen sense... Llavors, ostres, diu, uau, t'ha obert una porta a poder accedir a una realitat. I, per tant, ha fet el teu món de cop i volta es fa molt més ampli. I aquest recurs d'utilitzar, diguem-ne, el detall per després explicar el general, en lloc d'explicar el general per arribar al detall, hi ha hagut una epidèmia, hi ha mort tants morts, parles del general, però això et queda com una massa anònima. En canvi, si tu expliques el drama concret d'una persona que ha patit una cosa, expliques molt i després expliques al general, t'ajuda molt més a explicar i a transmetre aquest missatge o la realitat que tu vols explicar. Darrere d'aquesta hi havia l'impuls d'esmentar aquesta escena, per dir, el pacte emocional, i hi havia... tenia reminiscències d'aquests dos autors, per dir-ho així. Sí, ho veig, no?
amb algun d'ells feies referència, no sé si en el mateix text o en algun altre. Dels dos n'he fet referència en alguna entrada al blog, segur. Escolta'm, apassionant. La veritat és que amb tu ens podríem estar hores i hores parlant perquè dona de sí, perquè tens una mirada, ja t'ho he dit abans, molt àmplia i crec que això és el que ens interessa especialment al Got mig ple. Ha estat una entrevista amb molt contingut. T'agraeixo moltíssim la informació, les reflexions, la mirada, tot plegat. Escolta'm, en nom d'Escola Sant Gervasi, de tota la gent que hi ha aquí al darrere, de Créixer en Educació, de Grup Clade, et volem donar moltíssim les gràcies per haver-nos atès, per la feina que estàs fent, també perquè com que no podem parlar amb tots els epidemiòlegs ni amb tots els metges, vam entrevistar a l'Alba Brugués, presidenta de l'AIFIC, d'una associació d'infermeres i, evidentment, infermera, i hem tingut aquest contacte amb el sector sanitari que mai no us podrem agrair prou tot el que esteu fent i no ho hem d'agrair només sortint a les 8 del vespre a aplaudir, sinó que hem d'anar allà i com tu fas, tenint aquesta mirada llarga, de mirar lluny sense perdre de vista el present, sense perdre de vista l'ara i l'aquí. Escolta'm, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer gran, valuós. Alguns fragments, bueno, l'entrevista sencera els meus alumnes la veuran, però és que hi ha algun fragment que en alguna classe de literatura del curs que ve ja li he trobat la ubicació mentre anaves parlant, perquè... M'afalaga massa. No, doncs, escolta'm, Xavier, has explicat algun detall que té un lligam perfecte amb una part de les coses que expliquem. Moltíssimes gràcies i m'agradaria, sé que tu estàs molt ocupat, que segurament d'aquí te n'aniràs a algun país africà i que serà molt difícil que ens puguem veure personalment, però m'agradaria en algun moment, i així m'agradaria acabar pensant que en algun moment ens podrem trobar personalment. Esperem que sí, que els confinaments ho permetin. Moltíssimes gràcies, Xavier. De res, home.